6 més 6 és un projecte d'un CIP Arts Visuals del Prat que ha experimentat amb la creació contínua de 6 artistes pretencs amb 6 artistes barcelonins. La sala d'exposició de Torre Muntades ha estat al mateix temps el taller on han treballat els 12 artistes. Així els visitants podien anar observant el desenvolupament de l'obra, el que s'anomena Work in Progress. L'exposició és 6 més 6 visites guiades, que és, és el final d'un procés molt llarg que hem fet amb 12 artistes. Són 6 artistes del Prat i 6 artistes de fora del Prat. Al final És una exposició que al final es transformarà en un llibre, o sigui que en realitat no és una exposició on es poden veure obres originals, sinó el que anem veient és com unes, eh, són les pàgines d'un futur llibre que han anat creant artistes a mesura que han anat venint aquí a la pròpia sala, que també durant uns dies ha sigut com taller, un, no, no ha sigut una sala d'exposició sinó un taller. En uns dies el llibre es podrà descarregar des de la web d'Unzip i també es podrà demanar la versió impressa per encàrrec a un preu assequible.